No podem considerar totes les liquiditats del comportament humà com a negatives. De fet, si la liquiditat dels costums i dels lligams mostra la part negativa del que ha de ser la conducta humana, aquesta pandèmia ens posa de manifest la necessitat d'aplicar liquiditat al sector de l'ensenyament en tot el seu conjunt. Per exemple, necessitem rebaixar les estrictes maneres amb què alguns centres educatius apliquen la seva metodologia per fer transmissió de sabers. Fins i tot, la universitat fa una estricta interpretació, al meu parer, del Pla Bologna, sense massa explicació. Ens cal més liquiditat amb les normes socials respecte de l'avortament, de les parelles de fet, de l'aplicació del Codi Penal i de les lleis injustes, dels horaris comercials, de l'escletxa salarial. El sociòleg Bauman sap d'aquesta necessitat d'aplicar liquiditat sobre el que resulta gris i fosc. I nosaltres també ho sabem.